boig. Això és el que provava de dir-te. Boig? Perquè us menysprea totes dues? Jo ho trobo ben assenyat. Et dic que el teu marit no està bé. Se li deu haver encomanat de tu. Mira! Mira, he vingut aquí perquè a mi el teu marit també m'importa. Això és evident. Però vas escoltar-la, sisplau. Està bé. Des d'aquest migdia l'Antífol s'està comportant d'una manera molt rara. Ha vingut al club i m'ha dit que a l'hora de dinar l'havia estancat al carrer i deixat sense dinar. Després m'ha dit que no em coneixia de res i que havia dinat amb tu. És que ho va fer, eh? Impossible, estava amb mi. Bé, deixem córrer això del dinar. Resulta que cap de les dues té res a fer. Ara ell va darrere de ma germana. Mira la mosqueta morta. I quina culpa tinc si ell m'estima a mi? Germà! Germà! Visca el líder de la revolució! Ah, ho havia d'haver imaginat. Les tres esteu confabulades. Benvolgut cunyat i líder de la revolució, vull justícia. Avui, la teua germana, a l'hora de dinar, m'ha deixat tancat al carrer, obertament i secretament confabulada amb un home. Sí, amb tu? Mentida! Ell estava amb mi, serà testimoni. No, home, és veritat. És mentida! Ell era dins, vigilant que ningú obrís la porta. És veritat, jo he vist com estava dins de casa. Menteix per protegir la seva germana. Soc jo qui l'ha de protegir amb ella. Infanticida. Tete, ha lligat amb mi. Això t'ho acabes d'inventar. I m'ha dit que m'estimava, I ha negat públicament que jo fos la seva dona. Mai! A mi m'ho has dit. I a mi? Ho has negat públicament 2 vegades? Si ho dius una tercera vegada, segons la revolució, estareu legalment divorciats. A mi també m'ho ha dit. Adriana, sóc el teu marit i t'estimo. I tu em deixes podrir a la presó? Li he donat els diners de la fiança a Andròmio. Fiança? Quins diners de la fiança? I els bitllets d'avió? Quins bitllets d'avió? El Tine li ha confiscat a Andròmio uns bitllets d'avió o d'helicòpter fa una estona. Fantàstic, tu. Ara surten els bitllets d'avió. O sigui, que això és un complot per divorciar-te de mi. I fugir amb un avió. Helicòpter, tata, helicòpter. Bé, amb un helicòpter. I amb la meva germana, que és jove. Tonta i més bonica que jo. Fins que jo... Fins que li passi una cara nova. No, això és un complot de l'Adriana que vol desfer-se de mi per anar-se'n amb el seu amant secret. Prou! Vale! Sí? Com? Això no pot ser. I com? Escolteu, que no sabeu amb qui estou parlant o què? Això no pot quedar així. Ja en parlarem. Un tal Capo diu que s'ha segrestat la Virginí, la joiera de la revolució, i demana per rescat el preu d'un collaret d'or. Ah, això? I em deus un collaret d'or? I a mi? No, i a mi? Va, el collaret és tu. No. Sisplau. Sisplau! Això ho aclarirem en un judici públic. A marxa, anem. El collaret l'ha comprat per mi. A la Dina me'l va prometre a mi. A la niña estava amb mi. No, que us baralleu, si ell m'estima a mi i el collaret serà seu. El collaret m'ha prometre la seva dona. Ai, Déu meu, que ja ens han deixat anar! I van armats! Ja veig que aquestes bruixes tenen por de l'aigua. I aquella que és boniques amb tu també ha sortit corrent. Les dones d'aquest país, Dromio, estan boges. Serà millor que agafem els equipatges i fotiguem-lo cap. Home, tampoc no s'han tractat tan malament, eh?
Les dones ens estimen, ens regalen or. No em quedaria aquí ni que em regali tot l'or del món. Au, anem i carreguem els equipatges a l'helicòpter. Doncs no és home d'honor. Al contrari, ell mai no havia faltat a la seva paraula. A més, és el cunyat del líder de la revolució. Parla baix, que em sembla que ve algú. És ell! Porta penjada la cadena al coll. El molt poc em va negar que la tingués. Antífon! Com t'atreveixes? M'has insultat, m'has fet passar per mentidera, m'has arrestat, dient que jo mai t'havia donat aquest collaret. I esclar que me l'has donat. Jo no he negat mai. Ho has negat, ho has jurat. Però què dius? Si jo mai he dit res semblant. Miserable, ets un mentider. L'única mentidera que veig aquí ets tu. Gosa insultar-me. Que collonito, ¿eh? Se fan por, Estás cagado de por, sí. Vete a la cara. Perdeu-vos, sisplau! No li fa mal, perdeu! Oh, me... Oiga, que jo el porti cap a casa! Home, que el mato. Corre, corre cap aquí a l'entrada. Trunco, allò fet un bé. Per això, és un lloc sagrat, no hi podem entrar. Correcte. No, per aquí, per aquí. Per agafar el meu marit, que s'ha tornat boig. Deixeu-les entrar? Sí, per llevar-los i per portar-los cap a casa. I quant temps fa que està així? Ja fa dies que el noto trist, però des d'aquest migdia s'ha tornat completament boig. Prenent-lo! No! Ningú pot entrar a l'interior del convent. Doncs maneu als criats que el treguin. Se han acollit a la llei del santuari. La llei del santuari? Sí, és una llei que encara tenen alguns convents i catedrals. Però jo cuidaria d'ell. Ha dit que no surt! I no surt! Déu vos guard! Per la porta de darrere. Sí. Què? Maria. La revolució fa l'últim crit a algun bon amic que pugui pagar el rescat, que el pugui salvar de la mort. Oh, Solius, gran líder de la revolució, guia moral i espiritual de tots nosaltres. Però què passa, Cuqui? Sóc el teu germà, no t'enrotllis. Què passa? Vull justícia contra l'abadessa del convent. L'abadessa? Sí. És una dona respectable i virtuosa. El meu marit ha estat víctima d'un terrible atac de bogeria i amb el seu criat, que també està com una cabra, han sortit al carrer, comportant-se d'una manera inexplicable.
I quan ja els teníem els dos reduïts i es portaven cap a casa a posar el remei, s'han amagat a dins del convent. S'han acollit al santuari com el traperuc de Notre Dame. La senyora abadessa no ens ha deixat entrar en nom de no sé quina llei dels mossens. El pobre cunyat meu s'ha tornat boig, pobre xaval. No ho sé. Haurem d'allò. Tate, truca a la porta a l'abadessa i que surti. I ho aclarirem. Sí. Què passa, El Tífol s'acaba d'escapar al mateix de la presó. Han vingut a entrar-me al club i m'han pres tots els diners de la caixa. I han fugit cap a casa seua. Han trencat la finestra del darrere i estan buscant no sé quin collaret d'or que creu que vosaltres heu amagat. Calla, Beneta. L'Antífol i el Dromio són aquí, a dins del convent. No. Proves de trucar? Mira, nosaltres els hem vist entrar. Si són aquí, no poden ser... Justícia, oh Solinus, líder de la revolució, gran guia espiritual de tots nosaltres. Antífol, que ets el meu cunyat, no t'enrotllis. Què vols? Què està passant? Has de fer justícia amb aquesta dona que és la teva, i a més, és la teva germana. Tinc al·lucinacions per la por de morir, o veig el meu fill Antífol i també Romeo. M'ha ofès, m'ha ultratjat i m'ha deshonrat. Però què dius? M'ha deixat tancat fora de casa quan hi tenia un altre home. És mentida, era amb mi. No, eres mi. Estava amb mi tancat fora de casa, és ben cert. Però qui ets tu? Je suis Virginie, la joiera de la Revolució. I què hi fas a casa, ma germana? Una ex-amiga m'apunta amb una pistola. Sortiu ara mateix d'aquí. Va, totes dues. I un ben negre amb potes rosses. Jo vull el meu collaret, si no mato aquesta bandarra. Però quin collaret? Ho podeu explicar? Jo vaig comprar-li una cadena a la Virginie per a regalar-li la meua dona. Em vas prometre que el collaret seria per mi. Pensava que m'estimaves i que seria meu. Vaig comprar una cadena que la Virginie no em va donar, tot i que ella jura que sí. És veritat, et vaig donar la cadena. I jo puc jurar-ho, tu mateix m'ho has dit just abans d'entrar al convent. Jo mai he estat al convent i mai he vist cap collaret d'or. Déu-n'hi-do, quin lío. Benvolgut Solinus, líder de la revolució. Potser veig un amic que pagarà el meu rescat i em salvarà la vida. Parli, ja no ve d'aquí. Jove, us dieu Antífol, i aquest criat vostre no és Dromio. Estic segur que l'un i l'altre us recordeu de mi. No em coneixeu la veu. Per què em mireu d'una manera tan estranya? Senyor, fins ara no us havia vist mai. Senyor, i jo tampoc. El temps m'ha canviat l'aspecte i els patiments la veu, tant que ni el seu únic fill no coneix el seu pare. Jo mai he conegut el meu pare. Fa 5 anys que vam separar-nos a Siracusa. T'avergonyeixes de veure'm empresonat. Jo mai he estat a Siracusa, he sempre viscut aquí, al Kuwait. Té raó, ets vell, estàs cagat de por perquè vas a morir i ja desvarieges. Saps què podríem fer? Truquem a l'abadessa, que surti i ho aclarirem tot d'una vegada. Vinga, obriu la porta. Què? No vol ningú obrir la porta per l'abadessa? Tia! Obriu la porta ara mateix! Què, tia? Que obriu la porta ara mateix! No puc. Escolta, t'ordeno, en mano, requereixo que obris la porta ara mateix! Qui sou? Solinus, líder de la revolució i màxima autoritat de Kuwait! Això és un convent. L'única autoritat que veiem és la del nostre senyor. Escolta, Bruixa, això és una república bananera i jo líder d'una revolució comunista. Dóna gràcies que no t'hagin cremat encara el xiringuito, però dic que si no obres la porta ara mateix, penso convertir el convent en una falla valenciana. ¿No has dit que te creíes? Solinus, collons! Correcte. Ahora baixo. Paciència, cony de dona. Poderosíssim Solinus,
sous líder de la revolució, ahí teniu un home maltractat. Pare! Mare. Vamos, qui us ha lligat així? Fos qui fos, jo us deslligaré i recuperaré un marit perdut. Edmund, parla, amor meu, i dime si sóc l'home que us va casar amb una dona anomenada Emília, que sóc jo, i que us va donar 2000 bessons. Oh, si vos sou la meva dona Emília, digueu, on són els altres fills meus? Uns pescadors de la isla de Corint els han rescatat del naufragi, però uns pirates d'aigua salada es van segar i es van prendre a Drobi i Antífon, i jo, creient que estaven morts, m'he tancat en aquest convent. Això ja es va aclarir una miqueta. 2 antífons que s'assemblen molt, 2 dròmios que semblen un de sol. Aquesta història del naufragi al mar, jo ben penso que aquests són els pares d'aquest noi i també ho deuen ser de... Fugen! Fugen? A l'aeroport. I tu de no sortir. Corre, corre, escapa't! A l'aeroport! A l'aeroport, a l'aeroport, a l'aeroport! Aquí el canal guai de la revolució que ho Haití. A una persecució porta de corcoll a tota la gent de la revolució. No sabem ben bé què està passant, però només tenim una sola dada. Hi ha gent repetida per tot arreu. I el mateix mismíssim Solinus, líder de la revolució, dirigeix la persecució in situ. On estem? Ets el meu germà? Sóc la teva fotocòpia. Pare? Els nostres pares! Quin miracle ha fet possible que ens trobéssiu? Sempre hem viscut aquí nosaltres? Sí, de tota la vida. Pare, us presento la meva dona. Qui de vosaltres ha agafat la cadena d'aquesta dona? Ha estat jo. Ella me l'ha donat. I jo l'ho he arrestat. No, m'has arrestat a mi. I l'he enviat a ella a buscar els diners de la fiança. No, m'has enviat a mi. Així tu m'has enviat a buscar la corda? No, he estat jo. Així tu m'has pegat quan t'he anat a buscar per dinar? No,
Estàs jo, o Cèntor. Qui dels dos s'ha negat que jo fos la seva dona? Jo? I amb raó. Perquè ets la meva dona. Encara? Sempre. Un moment. Qui ha dinat avui amb mi? I a mi qui m'ha festejat? Estàs jo. I ho tornaria a fer si em vols estimar. Un moment. Qui de vosaltres ha dinat avui amb mi? Bé, i qui m'ha promès un collaret d'or? Està bé, hi ha coses que val més oblidar. Bé, avui obsequiaré la meva dona amb un regal sorpresa. Una segona lluna de mel. Però abans de començar la festa, vull pagar la fiança del meu pare. No hi ha cap necessitat. Com a líder de la revolució i germà de les núvies, li perdono la vida. A casa del teu amo hi ha una dona molt greixosa que m'ha confós amb tu a l'hora de dinar. Ara serà la meva cunyada, però no pas la meva dona. Ben bé el meu mirall, Va, anem a continuar la festa. Darrere del teu germà. Tu ets el més gran. Com ho saps? Com ho resolvem, això? Ens ho jugarem als daus. Fins aleshores, tu primer. No. Fem-ho així. Si junts van venir al món, germà i germà, anem-hi junts i donant-los la mà.
moltes gràcies. Ho heu passat bé, sí o no? Això és el principal. I ara, si us plau, brindem amb un fort aplaudiment per la Genti. El Cito. La Mònica. La Gemma. La Magda. L'Anna. La Romi. La Carmen.